Helena, com s'assoleix un domini tan extraordinari de la veu? Bueno, moltes gràcies. Estudiant molt, bàsicament. No té més secret. I en el teu cas, a més d'aquesta matèria prima i un fort entrenament, què et va fascinar abans? Va ser la veu, el món del cant o el món escènic teatral? Jo penso que va tot molt lligat. O sigui, a mi em fascinava el cant líric i el món de l'òpera, perquè penso que és una disciplina que ho engloba tot, no? Penso que un cantant ha de ser un bon actor, perquè primer de tot està explicant històries i ha de ser un bon músic, evidentment. Jo m'he format en les dues disciplines i busco fer espectacles o fer concerts o fer el que sigui que vagin en aquesta direcció, que es puguin explotar les dues disciplines. Que hi ha els 3 corbs de la cançó. 1, 2, 3. Parlem del teu darrer espectacle, Plomes i reclams. Explica'ns una mica també d'on sorgeix i què podem veure en aquest espectacle. Doncs sorgeix, segurament coincidint amb el meu tipus de veu, que és aquesta veu tan lleugera que pot fer aquestes acrobàcies vocals allà dalt, no? Molts compositors han pensat en fer una peça que parli d'un ocell per soprano lleugera. I d'aquí se'm va encendre la bombeta, vaig anar a buscar gent que a mi m'agradava molt, que sabia que havia treballat amb cantants lírics i que hi havia fet coses teatrals, com són en Marc Rosic, que està a Barcelona, com és el Roberto G. Alonso, que també està a Barcelona, que són grans artistes, i com que havíem treballat molt a gust i ho hem seguit fent, doncs va ser, segon espectacle, anem a aprofitar tot aquest repertori per parlar d'ocells, per parlar de dones, ja que tornàvem a comptar amb la Glòria al piano, i bé, va sortir un text que parla de llibertat, parla de dones lliures que es volen alliberar. De la doncella flaca, fitolaca. Per què penses que bona part de la societat contemporània li costa o resisteix a l'òpera? Crec que bàsicament és per prejudici, perquè sempre s'ha considerat l'òpera com un gènere elitista, no? Vinga, ens arreglem, ens posem els millors vestits, paguem una pasta i ens anem al Liceu a sentir òpera. Llavors, jo crec que és important que puguem treure l'òpera dels teatres exclusivament d'òpera i ensenyar-ho a tothom. A tothom vol dir a la gent del carrer, a la gent que igual no ha tingut mai l'oportunitat de provar-ho ni tan sols de tastar-ho, no? Que igual li encanta.